Sabem que t'agrada l'estiu i sabem que no t'agrada la calor. Per això mateix les piscines es converteixen en el millor refugi de tots. Benvingut un dia més aquí, a Sol de Ponent, un programa passat per aigua. Avui ens trobem aquí, a les piscines de Vilanova de Bellpuig, on hem vingut a conèixer els veïns i veïnes d'aquest municipi. Careta i comencem. Molt bones, Roger. Estem aquí a les piscines de Vilanova de Bellpuig. Què t'atreu d'aquí les piscines? Pues l'aigua, perquè no és que estigui molt freda. Ara he vingut d'unes colònies on l'aigua està gelada i tenia ganes de tornar a la tradició. A la tradició de les piscines de Vilanova de Bellpuig, amb tots els teus amics. Quan esteu a dins de l'aigua, acostumeu a jugar amb jocs d'aquests... de pilota, etc., o no deixem portar pilotes amb aquestes piscines? Sí, deixem portar. Jugem amb pilotes? Sí. Hi ha molts cops que sí. I què és el que espereu cada vegada que dieu aneu a les piscines? Passar-ho. Què espereu fer? Passar-ho bé. Passar-ho bé i jugar a tenis. Jugar a tenis? Sí. On jugueu a tenis? A la pista. Allà mateix. És a dir, esteu molt envoltats d'esport? Sí. I quan, però jugueu a tenis quan s'acaba la jornada de les piscines? No, no. O abans? Quan vulguem. Ah, és a dir, podeu entrar i sortir quan vulgueu. Sí. Bon invent, molt bé. Hem vist que molta gent ve amb bicicleta aquí a les piscines. Vosaltres sou d'aquests? Sí. I veiem que hi ha un molt bon invent en aquestes piscines, que és tenir el pàrquing justament dins de les piscines. Això mola, no?, perquè teniu les bicicletes controlades. Sí, sí. Només troben i podem venir des de casa fins aquí sense tenir poderes. Però hi ha molta gent que ve amb bicicleta, oi? Molta, sí. Allà, bueno, avui no ha vingut molta gent, però a vegades pot haver, bueno, el triple d'això potser sí. Molt bé. I vosaltres, a part de fer bicicleta i venir a les piscines, que suposo que a part de passar-vos-ho bé, també nadeu, feu algun esport més? Bueno, el tennis a vegades, però no era. Ja està. I durant l'any? Jugo a futbol. En quin equip jugues? Al Miralcamp. I de quin equip ets? Del Barça. Quin és el jugador que més t'agrada del Barça? El Iniesta. Molt bona tarda, Àngels. Hem vist que la profunditat de la piscina de Vilanova del Puig és de 1,80 m. És a dir, ens posem a la de mitjans perquè si no ens cobreix o perquè tenim els nens aquí? Perquè tenim els nens aquí. Quan ve a la piscina, ve acompanyada amb altres pares? No, vinc amb les meves filles. I les seves filles estaran amb els seus amics? Sí, sí, sí. I què feu normalment? Bueno, doncs elles es posen amb els seus companys i juguen, naden, berenen i jo normalment doncs estic amb d'altres mares. A disfrutar una mica. A disfrutar, a parlar. A relaxar-nos, etc. Exacte, sí. Molt bé. Sí, sí. I quan tenim una miqueta de calor ens posem a l'aigua. Exacte, avui no fa massa calor, però l'aigua està calenteta i s'està molt bé. Que tot en un camió, mil faldes i un escot.
Hem vist que hi ha bastants homes en aquesta piscina. Ah, sí? A les altres no n'hi ha. Normalment hi ha les mares amb els nens. Llavors, una cosa curiosa en què han vist molts pares amb nens. Jo els matins treballo i a les tardes m'ho puc muntar per venir a la piscina. Fantàstic. Què us atreu de les piscines? L'estiu fa calor, l'aigua... Aquest estiu no està ajudant gaire el temps, però bueno. Però, no sé, és que any venim les piscines. Sabem que les dones, quan s'ajunten entre elles, xafardegen una mica. Els homes què feu a les piscines? Els homes parlem de les dones. Ui, un tema molt interessant. Explica'm alguna cosa de les que heu parlat, per exemple, aquesta tarda. Hòstia, no, aquesta tarda hem estat amb uns amics de Barcelona i hem estat comentant com va la feina i aquestes coses que es parlen ara. Hola, molt bones. Ets la socorrista d'aquí de les piscines de Vilanova de Bellpuig. Què tal això de fer de socorrista? Avorrit o entretingut? Bueno, depèn del moment. Hi ha dies que, bueno, depèn de la gent també, llavors tens més feina o més tranquil. Com més tranquil, millor pel socorrista. Com més entretingut, doncs clar, ens hem de vigilar. Més entretingut vol dir que la socorrista és la guarderia de les piscines? Bueno, no hauria de ser sempre així, ni que a vegades, per alguns, bueno, a vegades amb situacions passa, però generalment els pares es porten bé, bastant bé aquí amb aquestes piscines. És real el mite de que sent socorrista es lliga molt més? Bueno, en un poble, en aquest cas estic al meu poble i no, vull dir, em conec a tothom i no és... O sigui, potser a la platja o en d'altres llocs, o si fas de socorrista d'altres piscines que no és el teu poble, potser sí, però el mateix poble ja tampoc t'interessa massa. Hi ha hagut algun incident o has hagut de salvar alguna vida aquesta temporada o estem tranquils? No, estem tranquils, jo fa 5 anys que treballo aquí i de moment no he tingut cap ensurt i que així sigui, que perduri molt més. Molt bé, moltes gràcies. Vale, merci a vosaltres. Va un gos i se li cau un ou. Segueix corrents i se li cau un altre. T'ha fet gràcia? No gaire. Doncs ell s'ha descollonat. Va un home allà i se sente damunt d'una destral. T'ha fet gràcia? No. Doncs ell es va partir el cul. Hola, molt bones. Hola. Tu no ets d'aquí de Vilanova del Puig, però vens aquí a banyar-te. Què tal t'han semblat aquestes piscines? Molt divertit. Les piscines molt fondes, com a mi m'agraden tot. I això a mi m'agrada molt estar aquí. Tens amics aquí? Sí, uns del centre. Molt bé. Però la gent és molt maca i hi ha molts nens. És a dir, pots fer amics perfectament. Sí, exacte. Doncs ja ho sabeu, a les piscines de Vilanova de Bellpuig hi ha molts nens i molts amics amb què compartir les nostres experiències. Coneixem els encarregats del bar de Vilanova de Bellpuig. Què tal el dia a dia aquí? Bé, bueno, normalment fa més bo, però bueno, la temporada una miqueta fluixa, però el temps no ha acompanyat gaire, però bueno, no ens podem queixar. I la gent? Maca? O no, maca? Sí, sí, la gent molt bé. Vam arribar i ens van acollir superbé, molt simpàtica. No ens podem queixar, la veritat, i qualsevol dubte o qualsevol cosa sempre ens venen a ajudar. Vull dir, amb això estem supercontents també. Sí, sí, el mateix, opino el mateix que ella. Doncs els encarregats del bar de les piscines de Vilanova del Puig són joves i estan molt contents d'estar aquí. ¿Cómo te llamas? Sara. Qué nombre más bonito, ¿no? Que tot el moca viu, la iaia trau gelats per tota la mainada. Corre l'estiu, que tot el moca viu i un sol ben matiner s'estén damunt l'arena. Corre l'estiu, eh, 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 m'ho has quedat tan per fer, tu tria i remena.